Jo abans volia contribuir a millorar el món des de la música, i ho feia. Ara també, però des d'on? Com, si estic a l'altra bossa? Ara jo sóc el centre del meu món. Des d'aquí, si vull, quan vulgui o quan pugui, exactament igual que tu, que ets normal, jo també puc canviar el món. Tornar a començar em va convidar a mirar més enllà del petit món que tenia dibuixat. A l'associació Delictus es parla sense filtres, tal com raja, i escoltar idees, valors i sensacions dels altres, dites sense embuts, amb seny, però sense jutjar, t'ajuda a eixamplar la teva amplitud de mires. Avui tenim dos convidats que són germans. Han viscut tota la seva vida geogràficament a prop, però humanament, sense saber-se veure l'un a l'altre. Ara, després de més de 50 anys, han trobat el profund acoplament que s'estableix quan ens connectem d'ànima a ànima. La connexió que hi ha sense jutjar, sense voler-se canviar l'un a l'altre, des de l'acceptació de l'essència i respectant profundament les diferències, com ho són també les diferents realitats mentals. Tinc ben vives dins meu les sensacions que anava rebent de tots dos el dia que em van convidar a esmorzar per parlar de la seva participació en aquest podcast. Desitjo que ara vosaltres també pugueu impregnar-vos del respecte, amor, espiritualitat i saviesa que emanen. Me llamo Feliu Oriols Codina, tengo 70 años y nací en Puig-reig. Vivo solo, siempre he trabajado de peón, de ordinario. O sea, en todas las empresas que he trabajado en la construcción, en las basuras, en metálicas, pero siempre peón no cualificado. No estoy jubilado. Yo a los 10 años quería ser cardenal, a los 14 director de cine y a los 22 emperador. Y emperador es la vocación que me ha durado más porque sigo creyendo que soy emperador. Yo cuando era en la infancia quería ser sacerdote. En la adolescencia perdí la fe. Y a los 22 tuve esta visión sobrenatural que vi una muchacha que hacía poco que había conocido después de ver un letrero que ponía Sant Feliu Sant Just, y vi esta muchacha surgiendo del fuego, sonriendo, y una voz grave y profunda me dijo que la leyenda tendrá un fin prodigiós, me lo dijo en catalán. Y yo llegué a la conclusión de que yo tenía que fundar una orden militar religiosa, conquistar el mundo, y cuando hubiera conquistado el mundo, casarme con esta muchacha. Pero cuando se lo dije a ella vio que esto iba para largo, y se casó con otro. Y luego yo me sentí traicionado por Dios, porque si ella tenía que casarse con otro, a ver por qué me metí a mí en esta historia. Y entonces, cuando me sentía traicionado por Dios, escribí un cuento de espionaje que tuvo un éxito. O sea, yo lo escribí en agosto del 88 y en septiembre en Berlín, que era la capital del espionaje, crearon los premios Félix. Y yo en la mili me llamaban Félix, yo me llamaba Feliu, pero en la mili me llamaban Félix. Y el que los entregaba se llamaba Max. Y esto hizo caer al muro de Berlín, hizo caer la URSS, y en la URSS quitaron la hoz y el martillo y pusieron los símbolos de la monarquía. Y mi obra anunciaba la venida de un rey. Esto era a los 33 años de escribir esta historia. A los 48 escribí Marte y Venus o El triunfo del amor, que es una autobiografía que empieza en el siglo XIII y termina en un futuro próximo. Y es la historia del rey y la reina de la primera civilización mundial. Y cuando yo tenía 65 años, apareció el COVID,
que el COVID yo lo celebré como si fueran, me hubiesen tocado todas las loterías del mundo, porque se llamaba Corona y toda mi obra anunciaba la venida de un rey que gobernaría toda la tierra. Y ser en español, en cierta forma, quería decir que el rey sería español. Además, es una curiosidad que en el sur de Europa la única corona que queda és l'espanyola. Jo em dic Jordina Oriols Codina, tinc 54 anys, vaig néixer a Porreig, però ara gairebé em fa 30 que visc a Sabadell. Visc amb el meu marit i amb els meus fills. Jo sóc mestra i he treballat 25 anys com a mestra amb diferents responsabilitats, mestra de música, mestra d'infantil, també a la direcció de l'escola. I ara, des de fa 5, soc la responsable del servei educatiu del Gran Teatre del Liceu. Hem triat aquest lloc per fer el podcast perquè és casa nostra, és un espai que ens agrada i que és molt nostre. Jo vaig néixer aquí a Porreig, en una família treballadora, on vam respirar molta cura, molt d'amor per part dels nostres pares. Jo era una nena molt activa, de petita i de sempre, que sempre de voler fer moltes activitats i així. Quan va ser l'hora d'escollir què volia fer, vaig tenir claríssim de sempre havia volgut ser mestra i per tant quan va arribar aquell moment de decidir doncs ho vaig tenir molt clar. Llavors em vaig especialitzar en mestra de música i en aquest context de la pedagogia musical on he desenvolupat doncs, tota la meva carrera professional, sempre he valorat molt l'estimulació que vam viure els infants i els joves d'aquest poble, amb tota la feina que ha fet durant moltíssims anys el mossèn amb la coral infantil, que cantaven molt bé. Sabem que tens una missió. Ens la vols explicar? La misión es convertir el planeta Tierra en un paraíso. O sea, yo quiero crear una sociedad justa, o sea, austera, económicamente justa y moralmente sana. O sea, yo creo que para vivir bien no se necesitan muchas cosas, que es más una cuestión de ética y de principios que de propiedades y de consumir mucho. Pues yo creo crear una sociedad ecológicamente sostenible, econòmicamente justa i moralment sana. I dius que aquesta missió ha anat canviant en diferents moments i parles de la fase humana, la heroica i la divina. Sí, digamos que cada fase tiene un nombre. Yo cuando me llamaba Feliu, me llamo Feliu, sí. Pues me sentía como un equipo de fútbol, 11 contra 11, que todo el mundo más o menos vale igual, ¿no? Luego, cuando me pusieron Max, que es cuando entré en el mundo de las drogas, pues pasé a un mundo de pocos contra muchos. O sea, al mundo underground y eso, la contracultura. Pues pasé, y es la guerra heroica, de pocos contra muchos. Y esto fue el año 74. Y el año 2016 me puse, entré en la fase divina, me puse 9-10, 9-10, sí. Que en catalán es 9-10, sí. Y la fase divina es de uno contra todos. Y la fase divina, aunque parezca que el enemigo es muy grande, es la más tranquila, porque el enemigo es tan grande que te lo tomas con mucha calma. I Feliu, aquesta missió que tens tu, d'on et ve? Viene del año 77, que tuve una visión sobrenatural, Sí. que no solo me recuperó la fe, sino que me hizo creer que el futuro de la humanidad dependía de mí. Y desde entonces, pues yo busqué entender los problemas del mundo, Sí. para encontrar una medicina para vencerlo. Y por eso le digo la importancia de la literatura, porque en cierta forma para mí la literatura es explicar la causa de los males del mundo y qué hay que hacer para acabar con ellos. ¿Entiende? Y eso no se puede con el dinero, con las armas, con la ciencia, con esto no se puede explicar. I això que dius de que és molt important escriure i que tu saps escriure i dibuixar i tens una secció a Ràdio
Porreig. Sí, Què expliques? Què vols explicar al món amb el teu art? Mire, yo ya le he dicho, a mí lo que me motiva a investigar es entender el mundo. La bondad de las ideas se ve por los resultados. Ya vemos en nuestra sociedad que cada vez hay más gente que vive sola. Eso quiere decir que las leyes de la sociedad en que vivimos no funcionan. Tu dius que el dibuix i la il·lustració són les teves armes per canviar el món. I tu que ets un soldat, què en penses de la guerra? Bueno, yo soy un soldado, pero no me gustan las armas. Pero me encanta el sentido del honor, la disciplina y el sacrificio. O sea, a mí las películas que más me gustan son las películas de soldados. ¿Entiendes? I una altra pregunta, Feliu. Què penses del que se'n diem de la gent del món, diem, de la gent discapacitada o gent que és diferent o així? Quin paper hi tenim a dintre de la societat? Yo creo que todo el mundo tiene una misión, tanto los discapacitados como los no discapacitados. Que una persona se puede declarar incapacitada para una cosa y resulta que en aquello destaca más que... El otro día vi una película de uno que tenía el síndrome de Tourette, o sea, que tenía como una especie de hipo. Y esto le causó muchos problemas, porque el tío quería ser profesor y en ninguna parte lo querían porque veían un obstáculo. Pues cuando logró que en un lugar lo aceptaran, ponía tanto interés en superar su complejo que le eligieron el mejor profesor de todo el estado. ¿Entiendes? O sea, el hecho de tener aquella digamos, minusvalía, pues hizo que fuera mejor profesor que los demás. Una disminución siempre es la enfermedad. La enfermedad es una ocasión de oro para encontrar una medicina para todas las enfermedades. Y en la historia hay muchos ejemplos de personas que han cogido una enfermedad que los médicos no podían curar y se han curado ellos mismos y entonces se han dedicado a curar. Porque la mejor escuela es la enfermedad. I tu, Feliu, et cures quan t'escoltem perquè pots expressar toda la sabiesa. Es que yo veo que me voy a morir y tengo más que decir que nadie, y nadie quiere escucharme. Mire, he pasado toda mi vida repartiendo mensajes, papeles, eso sí, anónimos, o sea, no pongo mi dirección ni quién soy eso. Pues no me llama nunca nadie, la única que me llama es mi hermana. Pero en parte también es culpa mía que me pase esto, porque yo me presenté en Sociedad en el año 88 con una amenaza de muerte contra todo periodista que hablara de mí. O sea que en cierta forma la marginación que yo sufro ya me la provoqué yo mismo, ¿entiendes? Porque yo no quería que salir en los medios de comunicación, o sea, yo quería trabajar tranquilo. Y a veces digo que mi mayor éxito es que he triunfado más que Elvis Presley y no me molestan los paparazzi. Feliu, i què en penses de la mort? Que la muerte es lo que da sentido a la vida. Por ejemplo, las sociedades secretas, todo el ritual de iniciación se basa en simular la muerte como principio. Yo veo que lo que hemos aprendido en este mundo lo demostramos delante de la muerte. O sea, nuestra reacción frente a la muerte es en lo que manifestamos lo que hemos aprendido en este mundo. Y para mí lo más triste de este mundo es llegar a la muerte y que te coja por sorpresa. Porque desde que nacemos sabemos que vamos a morir. Si en el tiempo que has vivido no has asumido la idea de que te tienes que morir, yo veo que no has asimilado el mensaje de este mundo. I et fa por la mort? Hòstia, no me da más miedo la vida. I després què passa? Ens en recordarem de tu? Es que yo no creo en la muerte. Yo a veces lo comparo con los ríos y el mar. Nosotros, nuestras vidas son los ríos, pero desembocan en el mar que se mezclan las aguas de todo el mundo. O sea, es como volver al gran depósito universal. Pero tener una idea negativa de la muerte te amarga la vida. En cambio, tener una idea positiva de la muerte, como yo, por ejemplo, a mi madre le dije que se imaginara la muerte como si ella fuera una princesa que enamorada que iba a reunirse con su amado. Llavors, néixer és el mateix que morir? Amb la idea del mar i això? Es que cada día morimos y cada día volvemos a nacer. O sea, la vida es un nacimiento y un renacer permanente.
no sé, por ejemplo, el día y la noche. El sueño es como una metáfora de la muerte. Me parece que en la mitología griega ya himno, no sé, Morfeo o algo así, o sea, que el sueño y la muerte eran de los creadores de toda la mitología. Y ante el sueño y la muerte el dinero no sirve para nada. Doncs Jordina, tu ets la germana del Feliu. Exacte. I ens vols explicar una miqueta, heu conviscut tota la vida junts i ens pots explicar una mica de com ha evolucionat la vostra relació? Sí. Clar, jo vaig néixer que el Feliu ja tenia 16 anys, no? I per tant vam tenir una relació de germans com una mica típica, no? Som uns germans que no hem jugat junts, no ens hem barallat, hem fet poques coses junts, no? A part de que compartíem espai de casa i família, no? I llavors, això, a part de l'edat, penso també que a mesura que jo vaig anar prenent consciència, no? Quan el Feliu té la visió sobrenatural als 22 anys, jo tinc només 6 anys, i per tant jo tota la meva vivència del Feliu ja és del Feliu, això, no? Amb unes idees molt particulars, amb unes reaccions emocionals, no? També molt contrastades, no? Que a vegades... I llavors, clar, per mi els sentiments que això m'evoca doncs són molt diversos. Per una banda, com una certa angoixa, no? O sigui, com un patiment de no acabar d'entendre què li passava en el Feliu, veure també el patiment dels pares, tot i que els pares eren molt forts i amb moltes ganes com de tirar endavant, i per tant jo també em sentia molt protegida, no? Pels pares, i aquesta part de respirar un patiment doncs sí que hi era. També de cara en fora doncs, com una incomoditat, no? Una certa vergonya fins i tot. Tu en un context d'un poble petit com és Puig-reig, que tu, o sigui, on els estàndards d'allò que és normal crec que estan com molt definits, no? I tu com a nena el que vols és encaixar en aquests estàndards. Clar, jo tenia un germà que era diferent dels altres germans, no? Que deia coses diferents, feia coses diferents, de cop es va posar a parlar en castellà, no? I per tant això a mi em generava com una certa incomoditat, que penso que la vaig traduir en un silenci, no? O sigui, jo gairebé evitava parlar del meu germà, i per tant aquesta incomoditat també la tinc molt present. I després també tinc molt present aquell benestar, no? Com una alegria molt profunda quan el Feliu el vèiem bé, no? Quan respiràvem a casa, doncs això, èpoques més estables del Feliu, i la mare que ho vivia molt des de la fe cristiana, no? Com de dir, el Feliu es posarà bé, no? I respiraves com aquesta pau. I llavors penso que hem tingut com totes les coses importants, no? Que són aquelles que realment et toquen l'ànima, que et toquen com molt en el més profund de tu mateix, no? Penso que sí que hi ha hagut uns fets que ens han ajustat la nostra relació i l'han anat com modelant, no? Primer penso que és quan es va morir el pare, no? Que el Feliu tenia 37 anys, jo en tenia 21, i a tots dos ens van situar en un pla de responsabilitat diferent, no? Per una banda el Feliu, que fins llavors havia estat com molt inestable perquè la seva missió el portava com a plantejar-se reptes que no eren viables amb tenir una vida ordinària d'anar a treballar i tot això, no? I per tant ell necessitava com un cert moviment, que quan va morir el pare va agafar com una responsabilitat amb una feina en el servei de neteja que la va mantenir durant molt temps, amb molta responsabilitat, i jo també, clar, si es mor el pare amb 21 anys, no? Et fas com gran de cop, d'alguna manera, no? Penso que aquest és un fet molt important a la nostra vida, que aquí ens vam començar a trobar un encaix. Un altre és en el moment que soc mare, penso, no? I a la meva nova família, no? Tant el Xavi, el meu marit, com els meus fills,
encaixen tan bé al Feliu, no? I se senten tan estimats, no? Tan amor mutu, i veure coses que potser a mi de petita m'havien com fet patir i veure que ells les incorporen amb naturalitat, que s'estimen moltíssim el tiet, que les coses que el tiet diu, això, més enllà d'afectar-los, és al revés, no? Que els hi genera una curiositat o que fins i tot això, i que hi poden posar humor, no? Penso que per mi em van com obrir, d'alguna manera, una mirada molt més tranquil·la cap al Feliu, no? I llavors hi ha un altre fet, no? D'aquests que et toquen molt l'ànima, que és realment quan es mor la mare, també ara fa 5 anys, no? Que penso que això ens ha obert, no? Cap al cuidar-nos molt l'un a l'altre, cap a una comprensió i un respecte, no? Molt profuns de cadascú, i això, no? Aquesta necessitat que hem tingut de cuidar-nos mútuament ens ha obert això, o sigui, ara parlem més que mai amb el Feliu i penso això, no? Que hem trobat aquesta entesa molt potent. Concretament, el dia del funeral, no? El Feliu portava 24 hores dient-me que volia fer un discurs en l'enterrament de la mare, no? I jo durant tot dient-li, Feliu, crec que no és oportú, no la podem fer molt llarga, pensem en el que li hauria agradat a la mare, però clar, en el fons, quan hi penso, jo el que tenia era por, no? O sigui, por de com el Feliu reaccionaria davant d'això, el que diria, sempre aquesta normalitat que busquem, no? D'aquesta zona de confort, que això que estàvem dient, no? I bueno, va ser una situació doncs, ben tensa, perquè al final ja érem bastants intentant-lo convèncer de que potser no era oportú, i ell molt encertadament va dir: és que si no puc parlar el dia de l'enterrament de la mare, quan és el meu moment, no? I jo en aquell moment vaig fer un clic, no?, de dir, i tant, o sigui, perquè el que jo vull dir sí que ho puc dir i el que vol dir ell no hi cap, no? Vull dir que per mi allò va ser un abans i un després en aquest sentit de dir a la mare ens estimava amb bogeria els dos, no? I per tant té tant valor allò que dirà ell com el que jo vull dir, i per tant ho vam fer molt bé. O sigui, el Feliu va fer un discurs preciós des de la seva realitat i jo vaig tancar la cerimònia des de la meva, però realment per mi sí que és un abans i un després, això d'aquest entendre'ns i acceptar que estem en punts diferents, però que en el fons això, no? Que volem el mateix. Yo siempre he tenido el problema de que me ponen obstáculos para expresarme. Y yo, una de las causas de este ahogo que siento es, yo veo que es una somatización de mi problema de incomunicación. Y yo veía que la muerte de mi madre era una ocasión para expresarme. Y veía que toda la familia no me quería dejar expresar. O sea, mi problema es que necesito expresarme y hasta mi familia se oponía a que me expresara. ¿Entiendes? O sea, y yo veo que si yo pudiera expresarme, estoy seguro que me curaría de todo. Porque yo veo, por ejemplo, gente que sabe mucho menos que yo, que se ganan la vida vendiendo libros y así, y no me llegan a los zapatos. ¿Entiendes lo que quiero decir? Y veo que van pasando el tiempo y a mí nadie me escucha. ¿Entiendes lo que quiero decir? Y a mí me sabe mal de que tenga muchas cosas que decir, más que nadie, porque ni vivo ni muerto hay nadie que tenga un mensaje tan potente como mío y que no quiera escucharte nadie. ¿Entiendes? Por una de las razones que quiero morir es porque veo que al mundo no les interesa lo que yo quiero decir. Pues si yo lo he hecho todo por la humanidad y la humanidad no quiere saber nada de mí, pues que se espavilen. I com creus que podem acompanyar les persones que tenim al voltant? Clar, jo penso que totes les persones tenim una xarxa que és el que ens aguanta, sí, no? I aquesta xarxa pot ser més extensa, pot ser més reduïda, però per mi és el que com a persona penso que és una necessitat
que tenim vital, no? De tenir una xarxa de suport que ens acompanya i que ens guia. En aquest cas, per exemple, jo sentint-me part de la xarxa del Feliu, penso que també em toca fer aquest rol, no? D'ajudar-lo, d'empènyer d'alguna manera a que ell també posi de la seva part per trobar aquest encaix a la societat, no? I la diversitat pot ser vista com a positiva, però també pot incomodar, incomodar. I com creus que el Feliu està acollit a la societat? Clar, jo aquesta reflexió l'he fet molt, no? Pensant en el Feliu, de dir, com a societat hi ha singularitats, hi ha diversitat que ens desperta això, el sentiment de cura, ens desperta compassió i ens és fàcil, no? D'acompanyar o d'ajudar. I en canvi penso que hi ha singularitats de persones, i potser seria el cas del Feliu, que a vegades et poden com això, no? Com envair la teva zona de confort, no parlo tant per mi, sinó a nivell de societat, et poden incomodar, els missatges del Feliu no són missatges que et deixin indiferent, i penso que això ens costa molt més, no? D'acollir-ho, i no és, penso, per no tenir la voluntat, penso que no en sabem, no? O sigui, penso que ens falta una mica aquesta mirada tranquil·la d'entendre les persones per la seva essència, per poder analitzar què hi ha més enllà d'aquelles formes, no? Perquè jo els propòsits del Feliu, aquest voler canviar el món, aquest fer el món millor, els compartiríem tots. El que tenim diferent és l'espai des d'on ho fem, és la forma. En el fons tots busquem, no? Aquest fer el bé, aquest transformar les persones. El seu objectiu és tan ambiciós i és tan gros, que això li dic moltes vegades, que és molt difícil trobar aquest encaix, no? Jo, el meu repte és més del dia a dia, de les petites coses, l'infant a infant, o el projecte a projecte, com pots anar, doncs, això, no? Millorant, fer millor la societat. O sigui, penso que hi ha un punt que ell tampoc vol trobar el seu encaix, si no és aquest tot o res que ell defensa. Però més enllà de que el Feliu vol ser inspirador, és veritat que a la societat hi ha uns espais dibuixats per fer una còlia de feines i que hi ha molta gent, moltes ànimes tocades, que quedem fora d'aquests muntatges. Perquè penso això, que encara a tots, com a societat, ens falta poder... És tot molt llingat. Has de tenir unes determinades qualitats o aptituds o maneres de funcionar per poder encaixar, no? I potser encara ens falta això, una mica tenir aquesta mirada més oberta, més acollidora, d'abraçar com les singularitats i les particularitats de cada persona, no? I també una mica com el compromís que tenim tots plegats perquè totes les persones puguin viure amb dignitat en l'espai on ens ha tocat viure, no? I dintre de la societat, entrant en el món sanitari, què hi tenim? O sigui, si un dia aneu al neuròleg o si heu d'ingressar o així, trobeu persones que sàpiguen connectar des de l'ànima o encara ens queda molt per normalitzar? Com ho tenim, això? Una mica l'experiència que hem tingut, primer és també d'agraïment, vull dir que el Feliu ara està tan bé perquè també el sistema sanitari ens ha ajudat, tant a nivell físic com en general, però sí que és veritat que ens hem trobat encara amb algunes pràctiques com poc humanes, no? O sigui, com que no posem encara prou el focus en la dignitat d'aquella persona, sigui com sigui, no? I a vegades s'apliquen protocols que estan molt generalitzats en l'àmbit de la salut mental, o almenys aquesta ha sigut la nostra experiència,
no? Bueno, amb molta privació de llibertats, que potser no en tots els casos caldria, no? I això són uns protocols estàndard que segurament acaben arribant a bon port, però pel camí dius no anem bé, no? Si encara hem d'aplicar determinades pràctiques per poder contenir una persona o sí, sense poder-nos-la mirar encara d'una forma molt més global, més enllà d'aquells símptomes o d'aquella manifestació que tinguem en un moment, no? Yo hace un tiempo estuve en un psiquiátrico y me recetaron una inyección cada mes. Y a mí aquella inyección me sentaba fatal. O sea, yo notaba que me sentaba fatal. Y dejé de tomarla y cada vez me sentía mejor. Cuanto más tiempo hacía que me iba sintiendo mejor. Y al final la psiquiatra convenció a mi hermana que me llevara a Berga. Bueno, pues una enfermera me preguntó, ¿cómo te encuentras? Yo dije, mejor que nunca y mejorando. Pues de golpe a la psiquiatra habló con mi hermana ya no la vi más. Vinieron los Mossos, se me llevaron y me obligaron. Y me dijeron, ¿cómo te encuentras? Yo dije, mejor que nunca y mejorando. Esto me lo dijo la enfermera. Pues me metieron en la ambulancia, me dieron una pastilla y me dieron una inyección. Si usted hubiese visto cómo llegué a Manresa, parecía un borracho que lo habían encontrado por la calle, ¿eh? Pero espere, me encerraron en una habitación y yo tenía que orinar y pegué en la puerta. Pues en vez de preguntarme qué quería, me cogieron, me ataron, hasta me rompieron el jersey y me ataron a una cama. Yo estaba perfectamente y me dieron unos medicamentos que cuando llegué ahí, si lo firmaba con cabras, como llega la gente aquí, pero se me lo habían dado ellos. Me lo habían dado ellos y llegué ahí que parecía un borracho, que se habían encontrado por la calle. Quants anys fa d'això? O sigui, fa poc, O diguem, 22 no? o 23. Dos o tres anys, sí. Queda molt per normalitzar. I per què jutgem o rebutgem a una persona o una idea d'entrada? Jo penso que és perquè... Per què ens passa això? Perquè segurament no sabem com fer-ho. O sigui, penso que ens falta aquest camí com del voler comprendre, no? Per poder respectar, per poder estimar, per poder abraçar, ho has de conèixer primer, no? Tenim pors, també. Tenim pors, torno a dir-lo de la zona de confort, no? O sigui, a vegades hi pot haver particularitats que ens podem sentir envaïts, no? I per mi és aquesta comprensió cap a la diversitat i aquesta acceptació del que puguem dir, el que puguem fer o el que puguem ser les persones. I per acabar, Feliu i Jordina, moltes gràcies per haver compartit tota la vostra saviesa, la que moltes vegades no mostrem al món. I ara us dono la paraula perquè pugueu regalar el vostre regal al món. A cada convidat en aquest moment presenta, relacionat amb el que hem parlat, un llibre, un poema, una frase, una música, el que ells hagin elegit. Yo recitaré un poema que se llama Con boina de fascista y gafas de gigoló. Con boina de fascista y gafas de gigoló, el más hipócrita y mentiroso de todos los poetas quiere conquistar el mundo. Con falsas epopeyas de héroe de cartón, irrumpe en el inconsciente colectivo como un huracán cultural que eclipsa a los clásicos más imprescindibles con patológicas y enfermizas metáforas del paraíso, envenenando sugestivamente las fronteras del deseo, donde las vanidades más excelsas sucumben milagrosamente a las hipnóticas palabras de un druida postindustrial iniciado prematuramente en la ciencia secreta de la polifonía política por el mismísimo rey de las cloacas. I jo que no sé posar paraules tan elaborades ni tan literàries, però també hem de dir gràcies, no?, d'haver-nos deixat aquest espai i penso que Les ànimes tocades és un projecte molt important, però també ho és quan les ànimes es toquen,
i crec que la meva ànima i la del Feliu, doncs, són tocades. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres, gràcies per haver vingut una vegada més a compartir amb nosaltres.